Bé, a mi m'encanta la música, però en el seu punt just, el seu punt just. Però resulta que en el TV3 fan un programa que de cop i volta em crida l'atenció. I el títol és Això no és una cançó. Vaig veure, són 6 capítols, me'ls he tragat tots, però tragat el que és tragat, i si m'haguessin posat una hora més de programa a cada un, encara estaria sentat en la cadira. I aquí tenim a un alumne d'aquest programa, que és la Marta Albiol o la Marta Bonanet. Hola, bona nit. Bé, escolta'm, va ser una sorpresa, t'ho dic en sèrio que va ser una sorpresa. Vull dir, va ser una cosa que jo no sé si els ha passat a moltíssima gent, però que resulta que ens vas tots plegat, tota la colla dels alumnes, amb el Ramon Gené com el director, com està enfocat tot el programa, és una passada, francament, és una autèntica passada. Dic que la Marta està cursant el segon a l'ESMUC, amb l'especialitat de pedagogia, i l'instrument principal és la flauta travessera, en l'àmbit de música clàssica i contemporània. I després, bueno, hi ha alguna cosa més, no? També has fet professora d'arts plàstiques i... Sí, una mica. He anat fent, a poc a poc. Has anat omplint el currículum, no? Estic omplint el currículum encara. Escolta una cosa, explica'ns una mica com es va coure aquest programa. És a dir, de qui és la idea? Com us convoquen? Què us expliquen? I per què vosaltres i no uns altres alumnes? Tots sou dels mateixos centres? Bueno, són moltes preguntes en una sola. Vull dir que tu mateixa. Doncs mira, jo fa ja l'any passat, abans de l'estiu crec, em van enviar un mail per dir-me que obrien convocatòria per un càsting per fer un programa de TV3 i que aquest programa era una mica diferent perquè estava orientat i basat en una classe en el qual les persones que ens presentàvem en el càsting seríem els estudiants i les estudiants. I bé, vaig dir, bueno, doncs m'hi presentaré. I vam fer hi va haver bastantes persones que es van presentar i vam anar fent unes proves en les que ens demanaven una mica que toquéssim els instruments que sabíem tocar, també ens demanaven si sabíem cantar o més o menys, i l'important de tot jo crec també és que ens preguntava una mica qui érem nosaltres, no? Van centrar-se bastant en buscar persones que els hi escaiessin per donar una mica de vidilla en el programa i poder parlar de les històries personals de cada un dels alumnes. I bé, després vam començar a gravar i ja va començar tota la pesca. Sabíeu que éreu tanta gent? Bueno, tanta gent, tots els alumnes, vull dir... Mira, veníem... Us van dir un número d'alumnes? Sereu 20, no? Sereu... No ens ho van dir. Va ser una mica efecte sorpresiu, perquè a mi, el dia que em van dir mira, Marta, t'hem agafat per aquest programa, i ens van dir, et citem aquí amb la resta dels alumnes. I vam arribar i vam fer com un esmorzar tots junts, i allà ens vam trobar, de sobte ens vam conèixer tots. Faltava un alumne que estava justament de viatge, l'Emma, que és pianista, i estava fent coses a l'estranger, però bueno, ens vam conèixer tots allà i a partir d'allà ja va ser anar començant. Molt bé. Escolta'm, quin és el sistema per escollir una cançó a cada programa? I la següent pregunta que va arrel d'això és, això ja és potser una mica més ampli, totes les cançons poden ser desgregades igual com ho feia el Ramon Gené? Totes? Suposo, o no? Primer és com escolleixen les cançons. Jo, i després l'altre. Com escollen les cançons, no ho sé. O sigui, de fet, els alumnes no sabíem quina seria la cançó del següent programa. Nosaltres anàvem a gravar un dia i no sabíem de què es parlarien aquell dia a la classe. Per tant, la primera de les diverses gravacions que es feien de cada episodi era un efecte sorpresa per tots nosaltres. Per tant, el Ramon Gené i la seva companya la Gemma, que eren els directors del programa, ho van decidir i ho van muntar. I, pel que fa a la segona pregunta, jo crec que totes les cançons poden ser... Totes? Bueno, totes, aviam. Les patxaquedes d'estiu potser no. Potser també, d'una altra manera, amb un altre estil, que passa, veus, que han triat 6 temes. Sí, fantàstics. Que no hi ha ningú a la Terra que no els coneixi. Són impressionants, clar. No us van consultar res a vosaltres per treure el tema, no? No. Per treure aquí la cançó, vull dir, que no us ho van dir. No van dir, escolta, quina cançó preferiu? No, sinó que us ho vau trobar i... Mira, jo l'única cançó que sabia era la de Bohemian Rhapsody, perquè a 4 de les alumnes que ens van demanar, de fet, com mantinguéssim en secret amb la resta dels companys, ens van dir que ens havíem de preparar les veus que després vam cantar en el dia del programa. Fèiem l'inici que es fa a capella a 4 veus de la cançó de Bohemian Rhapsody. I aquest és l'únic dia que sabia de què parlaríem durant el programa.
Xulo, xulo. Impressionant, aquell tros. És xulo, jo la veritat és que m'ho vaig passar molt bé. Però ara anem a fer un recés amb tot això i, sisplau, Eduard, passa'ns unes imatges que tenim aquí, sisplau. Bé, ara que ja estem en mode Coldplay, ja estem tots animats, ja ens hem posat en situació, comencem a parlar de la cançó que ens ocupa avui, que és una cançó alegre. Sí? Molt. Sí, no? No sé, tothom pensa que és alegre. De fet, és una cançó que no parla exactament del que la gent pensa que parla, o no és ben bé el que sembla. És una cançó que parla de coses importants i les diu de manera molt interessant. En realitat, per mi, Viva la vida és una cançó que parla d'alliberar-se d'una cosa que et fa molt mal i d'alguna cosa que et té presoner. Home, és que et va anar a tallar el cap, És que ho he passat fatal, o sigui, se m'han començat a posar els pèls de punta perquè, ai, no sé, m'he imaginat la imatge del Lluís XVI anant cap a la guillotina. Bé, per sort, no ha executat a ningú. Com sona aquest tambor d'execució a la cançó? Un bomba negras, A veure. No? A la negra. Yo creo que es un bomba negras. Mirem-ho. Resulta que Will Champion, que és el bateria del grup, no està assegut a la bateria, sinó que està de peu dret i amb el tambor i va fent pa, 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 va fent negres. La pregunta és, aquest pam, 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 és el ritme de la cançó? És com el batec. És com el batec, és el pols de la cançó. És allò que els anglesos en diuen el beat. Bueno, escolta'm, tu, aquest Will Champion, escolta, tu, és que és com tocar, tu dius, per mi que és senzill això de tocar el tambor, però és que té algo que no sé què és, que desperta els morts, tu, amb aquest pam, pam, pam. Fantàstic. Fantàstic, sí. Pels que no estem avasats gaire amb el tema, amb tot això, ens costa relacionar un tipus de cançó amb el que el Ramon Gené explica. Hi ha vegades que tu entens el que passa, però hi ha vegades que no ho entens. Ja, suposo que deu haver passat amb algú. Però és igual que no ho entenguis, com que t'ha enganxat al programa, doncs tires endavant amb el que és, no? Vull dir, vosaltres us entereu de les coses que explica el Ramon? Suposo que sí. Generalment, jo he de dir que... Però hi ha coses que, tela, Sí. explica, relaciona unes coses, dius, aquesta cançó relaciona allò. Ja, no sé, és complex, no? O sigui, jo quan el Ramon ens explicava les coses, hi havia coses que sí que pillava o sí que havia arribat a pensar abans o m'havia qüestionat en algun moment i dit havia arribat a certes conclusions o perquè potser alguna altra persona m'ho havia explicat. Però hi havia coses que no m'havia parat mai a pensar i que era com que m'agradava saber el perquè de coses i indagar en una cançó i poder aprofundir i trobar més matisos i veure que realment doncs, una cançó està plena de moltes altres coses que l'envolten. I això és el que m'agrada més. I pel que fa a aspectes més tècnics, doncs sí que per mi el que més m'agrada d'aquest programa és la facilitat amb el que el Ramon comunica la música a les persones a qui no l'estudien potser diàriament. Sí, fantàstic. És la comunicació d'ell. És a dir, t'impalta d'una emoció que és molt difícil. Dius, hòstia, però què passa aquí? Què m'està passant a mi que estic enganxat en un programa que ni m'imaginava, no? Vull dir, és que és així, També aprens molt, Sí. Jo he après molt. Home, la meva àvia un dia em diu ostres, Marta, he entès lo del fa major i el fa menor. Una il·lusió. I lo de cantar a capella, con dos P's i dos L's, no? Sí. Continuem amb els talls, sisplau. Un altre, més talls. A veure... Ja ho sabeu que la Lady Gaga prové d'una família italiana,
De fet, ella es diu Stefani Germanotta i, com totes les famílies italianes, doncs estan molt units i ella estava també molt unida als seus avis. Tenia una relació molt especial, tant amb el seu avi com amb la seva àvia, i aleshores ella va presenciar aquest moment de veure el seu avi com mor als braços de la seva àvia. I decideix fer una cançó sobre el moment de la mort de l'avi. Una cançó sobre el moment en què perds alguna persona molt estimada. M'he emocionat al sentir les paraules que va escriure ella del perquè del tema. Perquè a mi la meva àvia sempre em diu que ella ha sigut tan feliç amb l'avi i que va estar tan tranquil·la quan es va morir l'avi. El meu avi era pintor i es deia Josep Serra Llimona, però jo sempre li deia l'avi Pep. La tarda que em vaig acomiadar del meu avi, recordo que vaig haver de marxar corrents de classe perquè em van trucar i em van dir «Marta, l'avi s'està morint, vine a dir-li adéu». I ell ja no estava conscient. Però jo em vaig assentar al llit, als peus del llit, i li vaig explicar. Li vaig dir «Mira, avi, jo vull ser artista com tu», d'una manera una mica diferent, però no sé, em vaig poder despedir amb tranquil·litat, li vaig explicar coses, li vaig donar la mà i li vaig dir adéu. I, va ser bonic, va ser trist, però va ser dolç. Havia passat una vida preciosa i per això és com, uau, he pensat, ostres, que fort, realment, que hi hagi hagut algú que ha tingut com una visió semblant, diferent, però amb certes similituds, que després m'ha pogut arribar tant i de tan a prop. Marta, sí? Sí. T'atreveixes? Som-hi. Vale, va. És quan dormo que hi veig clar, foll d'una dolça metzina, amb perles a cada mà, visc el cor d'una petxina. És quan dormo que hi veig clar, foll d'una dolça metzina, amb perles a cada mà, visc el cor d'una petxina. Bravo! Brava per les dues, gràcies, Víctor. Jo no hagués pogut fer una melodia en un moment determinat. M'ha fet feliç veure el nivell que tenen els meus companys, perquè jo sempre he pensat, envolta't de millors músics que tu. Estava segur que ho faríeu molt bé, perquè sou molt bones. Ara bé, el que s'hauria de veure és si les vostres melodies es podrien convertir en hits supervendes com les de Lady Gaga, que no dic que no, però no és tan fàcil. De fet, no és gens fàcil. Marta, t'ho dic en sèrio, ens vas emocionar amb això, Vaya historieta. Aquí perquè ja ha passat els dies d'això, però quan ens vam quedar, hòstia, perquè vulguis o no vulguis, fas reviure el que hem passat nosaltres també quan ets jovenet i tens les àvies a casa, perquè tinc la sort, i no sé si, suposo que el Ramon també, i molts amics nostres, que hem tingut un avi a casa, o un avi a casa. I és fonamental tenir un avi a casa. O sigui, jo ho recomano, si ara tingués que dir quina és la cosa que recomanaries amb els adolescents, amb els nens quan són petits, és tenir un avi o una àvia a casa, o els dos. Conviure amb els avis. Conviure amb els avis. Sobretot cuidar-los. Sí. Cuidar-los, no deixar-los mai. Sí. És així. Escolta'm, jo crec que després d'aquesta experiència passada en aquest programa, s'ha de deixar aquí, això? O hi haurà més coses? Saps alguna cosa? Si això es reeditarà, perquè, escolta'm, tu... A veure, va, Marta, digue'ns a veure què saps. No, a veure. Digue'ns a veure què saps, jo va. no sé res. O sigui, sé que tots els que hem compartit aquest programa i els que hi hem participat estem encantadíssims, ens ha agradat molt, ens ho hem passat molt bé i hem tingut una rebuda molt acollidora per part de la gent que s'ho ha vist. Tothom ha dit, ostres, m'ha agradat molt, i la gent està contenta i nosaltres ho estem més encara.
I els meus companys diuen, hi haurà una segona temporada, què tal? Seran altres alumnes, no sé què... Pues que no sabem res. Pot haver-n'hi una altra, podem ser nosaltres, podem no ser-ho, tant de bo n'hi hagi una altra, ja, amb els alumnes que sigui. És que aquesta TV3 és que no diuen res, No diuen res. No diuen res, tu. Ni a les sèries, ni als programes. No diuen res, tu, escolta, noi. Escolta, tu, no diuen res. Quins projectes personals tens, si és que en tens algun aquí de... Jo ara estic una mica en stand-by perquè em torno a presentar a l'ESMUC una altra vegada, ara amb una altra especialitat, que és Can Jazz, i ara estic treballant en això, que és una cosa que és complicada, però jo m'hi esforço i anar-hi anant, tu, anar fent. Està molt bé, està molt bé. Felicitats, a tots. No sé si veus Que amb els bé. teus companys, si no els veus, Sí, sí. si tens contacte amb ells, però felicita'ls perquè ja et dic que va ser Faré. un programa espectacular, Vull dir que fantàstic. Però ara anem al que tu ja saps, al tercer grau. Perquè, no, tu pensaves que t'has dit, no, Pensava que no, salvava, no m'he oblidat. Sisplau, careta del tercer grau. Al tercer grau, a l'entrevista del dia. Una hora pensant tota la resposta. Bueno, aviam, ja no falta que expliqui res, ja sabeu com va la mecànica, tenim el jutge implacable, Ui, ui, que ui. és l'Eduard, que jo no diria jutge, que és el que he dit abans, li dic el butxí, és el butxí. El tercer grau comença amb la primera pregunta. Estàs preparada, Marta? Estic preparada. Quin és el truc per viure el present? Ostres, el meu truc per viure el present és fixar-me en tots els petits detalls de cada dia que em donen la vida. Quan em prenc un cafè, quan vaig a despertar el meu germà gran, quan surto pel carrer i passejo per la sunny side of the street i me'n vaig cap a la universitat i després surto i esmorzo amb un company. No sé, és anar agafant petites coses d'aquestes que dius, ai, ara estic estressada i tinc nervis, però nyac, m'agafo això i em fa feliç una bona estona. Jo m'he quedat sense paraules. Sí, bueno. Aviam, a veure què diu el Dani. Un aplaudiment. Comences millor que el Pepo. Comences millor. Bueno, tampoc no és gaire difícil quedar millor que el Pepo. Això no val, Segona pregunta. Què penses de la relació persona-mòbil? Penso que és una relació molt perillosa i penso que és una relació que, com no ens hi esforcem per trobar la manera de fer-la profitosa, ens hi acabarem trobant en problemes seriosos que ja tenim i pot ser molt més complicat. Jo he de dir que no tinc dades al mòbil, ni em vull tenir mai, perquè quan no estic a casa no vull que la gent em pugui escriure missatges. I això sóc testimoni. I jo sóc testimoni d'això. Perquè per arribar a contestar-me missatges, escolta'm, jo deia, aquesta noia s'ha oblidat ja. No oblido. I després resulta que surt un dia, que s'ho diu correix, i diu, escolta'm, ja ho he mirat, disculpa, que és que estava amb molta feina. Jo dic, bueno, ara ja estarà bé. Li torno a fer una segona pregunta. Escolta'm, torna a desaparèixer 3 dies més. I aleshores dic, bueno, aviam què passa. No, jo mai m'oblido de la gent. Això és propi dels músics, Els músics són així, Bueno, m'he d'aplicar amb això, Vale, a veure, què diu el nostre tècnic? Aquesta li ha agradat. Bueno, portem 2 de 2, no? Tercera, quin és el tic que més t'irrita de la gent? El tic que més m'irrita de la gent. Ostres, és que no No, m'irrita. el Pepo s'ho està pensant, a veure què és el que respondria ell. Mira, jo tinc un... Bueno, és una mica... Bueno, ara en aquests moments del dia se'm permet, no ja? Mira, el que m'irrita molt de la gent, especialment dels homes, és que es posin bé els pantalons cada 5 minuts. Per dir-ho elegantment. M'irrita molt. Em posa nerviosíssima. Què vol dir, però que se'l tirin amunt? No, Això no. M'irrita, això m'irrita. Això t'irrita. A veure, què diu? Ai, ara s'ha enfadat. S'ha enfadat. S'ha enfadat. Molt bé, quarta pregunta. Quina cançó d'estiu també té per tu un gran mèrit musical? D'estiu, D'estiu, sí, home, sí. Bueno, ja, Ha de abans ser hem parlat de d'estiu. les petxangueres i aquestes coses, però bueno, una cançó d'estiu, bones n'hi ha, i moltes, però, home, cançó d'estiu. Si no se t'ocorreix alguna d'estiu, doncs alguna cançó. És que se m'acut una cançó d'estiu, que és de Pink Floyd, Wish You Were Here, però és que és un moment d'estiu
que ha de ser a la platja, al vespre, tard, ja ha sortit la lluneta, tu estàs allà cansat de tot el dia, que t'has fotut una estarracada al sol impressionant. No aquí tancat en un estudi de ràdio. No. Estarracat al sol i estàs ja birreta a final de dia amb un amic o una amiga xerrant tranquil·lament, poses aquesta cançó i penses, ja està, el món ja es pot acabar aquí. Ja es pot acabar aquí. A veure, aviam. Ah, 3, em portes 3, tu. Em portes 3. El Litos, anava a dir el Litos. El Pepa que em portava una de 3. Vull dir que em portava una de 3. Molt bé, 3 de 3. Quarta. No, última no, ja. Última, sí. Em portes 4, no, ja? Ja em porto. Exacte, 3-1 porto. 3 que sí, una... Ah, sí, 3-1. El miri el vídeo de Común. Per exemple, a veure, cinquena. És una cosa de que tens que escollir una cosa o una altra. Vale. Poder volar o poder ser invisible? Poder volar. 100%. 100% segur, perquè me n'aniria, em faria tots els Pirineus de Catalunya i després aniria a Menorca i després, bueno, volar, segur. Per què has dit Menorca? Perquè hi vaig... Els avis hi anaven de joves, des de molt joves, i vaig cada any i allà m'ho passo molt bé. I la muntanya és la nineta dels meus ulls. Molt bé. Sisplau, a veure, aviam. Molt bé. 4 punts. Bueno, tampoc no era gaire. Espero que no m'hagin donat peixet, Una mica de tongo, jo crec. Marta, escolta'm, un plaer, vamos haver-te tingut aquí. Gràcies. I la veritat és que suposo... I per la Marta és la primera entrevista que fa en una ràdio, Vull dir que sempre es tindràs present en les teves oracions. Oh, i tant. I pregarem perquè hi hagi una segona temporada. I tant. Que tinguis molt d'èxit i que tot vagi molt bé. Moltes Molta gràcies. sort. Molta sort. Nosaltres continuem. Endavant.